nens i nenes, com esteu? Des de la Biblioteca Joaquim Bauxell ja tornem a ser aquí per explicar-vos un altre conte. Ja sabeu que el que ens agrada més de tot és obrir una espelma que ens faci companyia tota l'estona del conte. Mireu, una espelma com aquesta que tenim aquí. A veure si s'encendrà. Ja ho tenim. Vosaltres a casa també podeu fer el mateix. Obrir una espelma, la posarem cap aquí, així, ben bonica. Mireu, aquí la tenim. I ara qui ens falta? Ens falta el nostre amic l'escavallat. Va, cridem-lo, va. Perot, on ets? Perot, va. Vinga, desperta't, que tots els nens i nenes ja t'esperen. Està aquí la maleta Trapacontes, per si algú no ho sap. Aquí, a la nostra maleta Trapacontes. Mireu-lo, el nostre escavallat. Hola, Perot, va, desperta't. Que els nens i nenes i grans i petits tots t'esperen. Saluda. Hola, nens i nenes, què tal? Va, cantem-li la seva cançó. Va, des de casa, que a en Perot li agrada molt que li canteu cançons, va. Perot, l'escavallat, la nostra titella, Perot, l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé. I ja sabeu que en Perot només li agrada parlar amb mi i sempre em vol dir una cosa. Va, Perot, ja sé que tens moltes ganes de parlar. A poc, com, a veure, explica. Va, molt bé. Sabeu que m'acaba de dir Perot? Que li agrada molt l'hivern i la neu i que li agradaria fer un ninot de neu a la biblioteca, al pati de la biblioteca. Dic, ui, val, Déu, quina feinada. Però haurem d'esperar si torna a nevar. L'altre dia va nevar, no sé, a veure si tornarà a nevar. I farem un ninot de neu al pati de la biblioteca. Sí, senyor. I sabeu per què em sembla que m'ha dit això, Perot? Doncs perquè, com que estem a l'hivern i està fent fred aquests dies i tal, que ens ha triat un conte que parla de l'hivern. A veure, mirarem a veure quin conte ens ha atrapat en Perot avui aquí a la maleta. Carai, sí que és un conte ben d'hivern. Això ja us ho asseguro jo. Mireu quin conte tan bonic. Se'n diu El refugi, de la Céline Claire, il·lustrat per Kim Lane, de l'editorial Tramuntana. Caram, quina història, una història ben d'hivern, em sembla. Sí, sabeu què? Aquesta història em sembla que va passar en un bosc no gaire lluny d'aquí. Un hivern d'aquests que va nevar tant i tot va quedar cobert de neu. Escolteu què és el que va passar. Preparats i preparades. El refugi. Ja és de matí i quan al matí es desperta, les cases del bosc es desperten totes. Alguns es desperten lentament, com a la casa del porc senglar, que encara tenen totes les lleganyes enganxades als ulls. Altres, suaument, com a la casa de la guineu, que a la petita se li han enganxat els llençols. Va, desperta't, que hem d'anar cap a l'escola, vinga. Aixeca't, mama, una estoneta més, sisplau. O casa dels conills, mireu com es desperten, enèrgicament, saltant. Volem esmorzar, tenim gana. Volem pastís de pastanaga, ja va, contesten el pare i la mare que encara estan enmig dels llençols. Ja veieu que cada casa és un món diferent. Ara bé, a l'hora de les torrades amb nen, tothom està al cas de les darreres notícies. Però, se n'anuncia una de dolenta. La tempesta s'acosta. Van corrents les veus d'un cap a l'altre. I tothom es prepara a buscar branquillons i qualsevol mena d'utensili que els serveixi per afrontar el que s'acosta. Fins i tot els ocellets col·laboren en petites branques perquè no falti de res. No tingueu por, cal preparar-se, cal recollir llenya, aplegar provisions, tenir el cap clar, diu el pare guineu. Posem-nos a treballar, cal fer-ho, diu la mama conilla. Hem de mantenir-nos units costi el que costi. Les pastanagues que no faltin, les carbasses, els nous, els aglans, tot valdrà per fer més suportable l'estona
ens vindrà. Tothom està preparat. Quan la tempesta arriba, el vent comença a bufar cada vegada una mica més fort. Però no passa res, no passa res. Tothom està ben resguardat. A casa de la Guineu, la mare ja ha posat l'olla al foc, però mentre el pare li dona el menjar al petit. La petita Guineu, mentrestant, mira per l'espiera i es pregunta: i si hi ha algú fora? Pare, què pot passar? El pare tranquil·litza: no, home, no, segur que a aquesta hora tothom ja és a casa. No pateixis, que segur que no hi haurà ningú. Però, sabeu què? Em sembla que s'equivoca. Perquè entre la boira i sota el vent que crida, dues ombres s'agropen des de la llunyania. Qui seran aquestes ombres? Per l'espiell de les cases, tothom els observa. Qui són aquests forasters? Què fan aquí? Què és el que volen? La nostra casa? Les nostres provisions? La nostra roba? Ningú veu clar. Ningú els vol ajudar. Pobres forasters. I caminant, enmig de la nit freda, els dos forasters s'acosten a la casa dels senglars. El vent és fred. A canvi d'una mica de te, ens podríem escalfar les mans a la vostra foguera, sisplau? El nostre foc s'ha apagat. És millor que aneu a un altre lloc. No hi ha lloc aquí a casa nostra. Fora, fora, forasters! No us volem pas aquí. A veure si teniu sort cap a un altre costat. I els dos forasters, caminant, enmig de la freda nit, s'acosten a un altre cau. Els nostres estómacs estan fumulencs. A canvi d'una mica de te, podeu donar-nos unes quantes galetes per sucar, sisplau? Que fa molta fred aquí fora i necessitem reconfortar-nos una mica. Ja no tenim res per menjar. És millor que anem a un altre lloc. Fora, fora! I els dos forasters s'endinsen una altra vegada al mig de la freda nit i caminant, s'acosten a la casa de la Guineu. És negra nit. A canvi d'una mica de te, podem confortar el nostre cos a la llum de la vostra llar? Ja estem prou estets. És millor que anem a un altre lloc. Fora, fora! No en volem de forasters. I els pobres ossos ja no saben pas què fer. Però al voltant no hi ha res més. Només el turó. El germà petit comença a faltar-nos les forces. El germà gran el tranquil·litza. No passa res, no passa res. El turó potser serà més acollidor. Tu no pateixis. El va agafar de la mà perquè no tingués por. Mentre caminen contra el vent, mentre caminen l'un contra l'altre, una veu ressona darrere ells. Espereu, espereu! És la petita Guineu. Maga el trot, ha trobat alguna cosa per donar-nos. Això no és comestible, no és tan calent com el foc, ni és tan lluminós. I els hi dona una lampareta d'oli. Però ja és molt, diu el germà gran somrient. Moltes gràcies. Aquest llum segur que ens farà molt i molt de servei. I la petita Guineu s'allunya al mig de la freda nit. En el turó, a dalt de tot, el termòmetre segueix baixant. El vent es torna completament blanc. La neu comença a inundar tot. El germà gran estén la mà. El germà petit treu la llengua per llepar-la. Que freda! Però almenys no tinc set. I així va ser com la neu va cobrir tot amb el seu mantell blanc. Neva tant que el terra és aviat recobert d'un tapís molt i molt suau. Els ossos es miren somrient i el germà gran pensa: aquesta nit la neu ens protegirà. Per què ho ha pensat? Escolteu, escolteu, quina va ser la solució. Però mentrestant, a casa de la Guineu s'estén el pànic. La neu cau fortament amb tanta força que es converteix en una amenaça més gran que el vent. El sostre de la seva casa fa panxa, es doblega, però resisteix encara una mica. Molt por! Cal sortir, diu el pare de pressa. La Guineu petita agafa un pot de galetes. La mare Guineu agafa el germà petit. Anem corrents! Què serà de nosaltres? Fa molt de fred, diu la mare Guineu. És tan fosc, diu el pare. Mireu, una llum que brilla al mig de la foscor, diu
la petita guineu. Afanyem-nos, afanyem-nos. I tots tres es posen a caminar enmig de la freda nit. A mesura que estan apropant el llum, l'aire s'omple d'un olor d'espècies de canyella i de gingebre. Tots tanquen els ulls i respiren a plens pulmons. I per fi, l'estranya llum és aquí, ben bé a davant seu. Quina serà aquesta estranya llum? La neu no para de caure, el vent no para de bufar. La petita guineu s'avança i diu ben fort: el vent és fred, la nit és fosca. A canvi d'algunes galetes, podeu compartir el vostre refugi? I sabeu què hi havia dintre del refugi? Doncs sí, segur que ho heu ben endevinat. Els dos germans ossos, els dos forasters, que contesten: la nostra llum és dèbil, el refugi és petit i estem molt estrets, però el nostre té escalfa més que qualsevol foc. Amb galetes serà deliciós. Entreu, entreu! I tots van acostar, tota la família, molt lentament, en el iglú improvisat al mig de la neu. I així fou com dos forasters van obrir la seva llar en una nit de tempesta en què la lluna estava amagada. I conte contat, conte acabat. Aquest conte del refugi que ja s'ha acabat. Un conte que em sembla que us anirà molt bé escoltar-vos amb una manteta ben abrigats en el sofà. Esperem que us hagi agradat. Fins la propera. I ara, si us sembla, ho fem l'esperma des de casa. Va, perdó, ajuda'm, que la tenim una mica lluny. Va, a la 1, a les 2 i a les 3. Ai, que no es vol apagar l'espelma avui. Ja està. Vinga. Adéu-siau, nens i nenes. Cuideu-vos molt. Fins la propera. Un petó.